Vaig inaugurar el restaurant el 2007 i al cap de 2 mesos sortia al diari que estamos en crisi. Però mira, estem molt contents perquè ho hem passat per sobre, ja en portem 7 i és una delícia poder treballar i alimentar la gent d'aquesta manera i veure com cada cop més gent s'apunta al carro del vegetarià. Vam començar a incloure que sempre hi hagués un plat vegà en el menú. De vegetarians en venen molt pocs aquí. Els que són vegetarians van passant, sempre, però la majoria de clients no ho són. Però el que n'ha d'oblidar un bon vegà és que primer s'ha de cuidar ell mateix i ha d'estar atent al que ingereix en el cos, perquè clar, caiem en l'error en que mentre sigui vegà és bo. Jo no he estudiat mai de cuiner i tot el que cuino perquè em surt, però mai és tard per fer el canvi. Pots tenir 99 anys i dir, bueno, si em queda un any de vida, aquest any l'equilibro i segurament aquesta persona que ha de morir morirà feliç.